el Consell i a totes les entitats que l'integren. Pensem que el Nadal i tots aquests dies que s'acosten són un bon moment per aturar-nos, reflexionar una mica i prendre forces per continuar endavant. Per això us volem demanar que durant aquestes festes prengueu un moment per aturar-vos, per reflexionar i per valorar si fem tot el que està a les nostres mans per millorar el món que ens hem trobat i per ajudar els nostres nens, nenes i joves a créixer feliços, conscients, compromesos i crítics. Feu, paga la pena. Sigui com sigui, les treballadores i els treballadors, les col·laboradores i els col·laboradors, directives i directius, i tota la gent que formem la gran família del Consell. Us volem desitjar unes bones festes i un bon i esportiu 2019.